Imagina tenir un minicap de màrqueting al mòbil cada diumenge. Jo rebo un resum curt que em diu què ha funcionat, què no i 3 proves per aplicar el dilluns. Per exemple, el diumenge rebem un mail. La setmana, ok. Els Reels van millor. L'assumpte de l'email no acaba de funcionar. I la landing converteix menys. El report ho detalla en 3 blocs. Primer, el que va funcionar. Els clics als vídeos curts van pujar un 22% segons Google Analytics. Segon, el que no va funcionar. L'assumpte de l'email era massa llarg. Es van perdre un 15% d'oportunitats. Tercer, alguna anomalia. El trànsit SEO es manté, però la landing converteix menys. Com s'ho fa? Un flux consulta les dades de Meta, Google Analytics i el correu. S'envia una intel·ligència artificial que les llegeix, les resumeix i les tradueix a llenguatge clar i em suggereix 3 proves per fer el dilluns. Si vols que expliqui aquest flux, escriu report als comentaris.